Tercer punt. Aprovació de la delegació de competències del ple a favor de la Junta de Govern local per l'adopció de tots els acords necessaris per tramitar la licitació de la concessió del servei de l'Escola Bressol Municipal als DAUs. Bon vespre a tothom. Bon vespre, Jordis, president, presidenta, vicepresident, consellers i conselleres i diputades de la Generalitat i del Parlament de Catalunya. No defalliu que la victòria cada vegada la tenim més a prop. Respecte al punt de l'ordre del dia que ens pertoca ara comentar, dir que just fa un any, el 25 de maig, aquest ple ja va delegar les competències per agilitzar els tràmits del concurs de la licitació de les escoles bressol municipals a la Junta. Aquest concurs, lot 1 ja es va adjudicar, però lot 2 va quedar desert i, per tant, el que venim a demanar una altra vegada és al ple si pot delegar les competències que li pertoquen a la Junta per tal de poder agilitzar tots els tràmits possibles i poder engegar de nou aquest concurs de l'Escola Bressol als DAUs. Sí, alguna intervenció d'algun grup? No? Sembla que tampoc hi ha intervencions. Maria. Vots a favor? Perdó. Sí, doncs... Recomentar que nosaltres en aquest cop ens abstindrem per no dificultar la gestió i que entenem que a les alçades del curs que estem corre pressa poder accelerar aquest concurs per començar 1 de setembre. Simplement recordar que fa un any es va dir que seria una mesura com excepcional el fet de treure competències del ple per poder-ho gestionar i creiem que comença a ser una mesura excepcional que comença a ser habitual i per això hem decidit abstenir-nos. Res més. De fet, és el mateix concurs que l'any passat, és exactament el mateix, simplement ha quedat desert perquè, com us he anat explicant reiteradament, es van presentar 2 empreses i una no complia un requisit i els altres un altre. Llavors, fins ara no s'ha pogut resoldre perquè també hi havia una empresa que va presentar un recurs en el Tribunal Públic de Contractació, el Tribunal Català de Contractació Pública, i fins ara tampoc no ho han resolt. Per tant, sí que és veritat que tornem una vegada a estar en la mateixa situació que l'any passat, però aquesta vegada ens ha vingut donada, no ha sigut tan depenent nostra. Vots a favor? 13. Vots en contra? Abstencions? 3.